Així comença Sense Límits Aventura, a la ràdio d'A Punt. Tercer programa, tercera setmaneta. Donem la benvinguda a Punt Ràdio, esta que és la vostra casa, la vostra muntanya i la vostra aventura, també la nostra, per acostar-vos el millor i el més destacat que ens deixa la setmana i per preparar-nos per la següent, que també porta proves per tot el territori de la comunitat. Estem a Sense Límits Aventura, estem a la casa dels amants de l'aire pur, de l'activitat física, a vegades extrema, però som el que som, i per això ens agrada. Saludem també a la meva esquerra, ni més ni menys que a Rafa Mora. Rafa, bona vesprada. Hola, què tal, Jaime? Ja veus que passen les setmanes i seguim amb este xicotet espai d'esport i aventura, però també de cultura muntanyenca. En els dos programes que portem, jo diria que hem après moltes coses. Hem après, i en el tercer programa d'avui em pense que anem a continuar aprenent. Ho farem, ja t'ho dic jo, perquè es tracta d'ampliar els nostres horitzons i parlar de totes les disciplines esportives en què la muntanya, i si m'apures l'aire lliure, estiga present. N'estic segur. El nostre propòsit és informar, traslladar-vos l'actualitat, per suposat, però també donar-vos un altre punt de vista dels esports que tractem i per acostar-vos a les persones que els envolten i que els fan possibles. Recordeu que estem a la ràdio d'A Punt per poder escoltar-nos, però teniu un ventall de possibilitats per poder seguir-nos en qualsevol moment. Per exemple, per totes les plataformes d'A Punt Media, on vos podeu descarregar el podcast de cada programa una vegada acabem de contar-vos així en directe tot el que vos hem d'explicar i així poder escoltar-ho tranquil·lament quan aneu a córrer, a fer muntanya, a caminar... El que siga i el que faci falta. I també, com no, ens podeu llegir a través del nostre web, senselímitsaventura.com. Ja sabeu que allà trobareu cada setmana les notícies, els reportatges i les entrevistes que fem i tota l'actualitat més propera. Avancem ja els continguts del programa. Què tenim per avui, Rafa? Tenim l'actualitat amb les notícies més destacades de la setmana i algunes de més breus que també hi tenen cabuda. També repassarem l'agenda del pròxim cap de setmana amb 3 proves, una de trail, una de triatló i una d'escalada. Ja ho hem dit, cada programa sumem. En l'anterior ja vam introduir l'orientació amb el test que ens van fer des del club València O. I avui tindrem escalada, i per partida doble. Per partida doble, perquè parlarem amb el nou subcampió d'Espanya d'escalada de dificultat, Iker Ortiz, i també ens acostarem al pròxim autonòmic de velocitat que tindrà lloc a Elx. I tindrem la secció d'experts avui amb Jaime Escolano, que ens parlarà de les vies ferrades. I l'entrevista, Jaime, molt especial avui, però molt. Tindrem a Javier Oliver i a Mari Carmen González Meneses. Parlem d'encordados por la vida. I això vol dir que parlem de l'Everest, de l'aventura de Javier allà a l'Himalaya i de Mari Carmen, així fent-se ressò a tot el món el que feia ell, un magnífic treball d'equip del qual parlarem en la part final del programa. Vale. Vinga. Sentim el so de la setmana. Estem a la Plana Baixa, a Castelló. Allí trobem Sueras, un poble xicotet que està enclavat en la serra d'Espadà. Duresa en el terreny i progressiu en altures. Este paisatge està envoltat de boscos de pi i, com no, de sureres. Escoltem ara de fons altre dels àudios que tenim preparats en plena carrera. Això sí, passaven tots els corredors per allà dalt. Este instrument de percussió en forma de copa invertida i buida té un so més que peculiar que trenca el silenci de la naturalesa, ja que la campana es troba en un edifici enmig de la natura. Això sí, sona mentre passen els corredors. Inclús alguns d'ells es paren per fer-la sonar de valent. Diu el dit, a Sueras, i tot el qui puja la campana i no la fa sonar no pot tornar. Parlem d'un instrument que té una història ben curiosa perquè en realitat és la part superior d'una bomba de la Guerra Civil Espanyola llançada des d'un avió. Òbviament no va esclatar. Primer la van penjar d'una olivera i després ja va passar a la caseta de Ximo Font. Esta està a la partida de Pedralba, en ple pas del GR36 entre l'Alcúdia de Veo i Villamalur. Bé, primer hem de parlar de l'oratge que malauradament ha obligat a suspendre o a inclús traslladar en el calendari moltes proves d'este cap de setmana.
És sempre una mala notícia, però l'oratge és l'oratge i quan plou o amenaça pluja, com deien les previsions, a vegades és millor traure el sentit comú. Ànims a tots aquells clubs que els ha obligat a canviar o suspendre les proves, que mai és un plat de bon gust. Bé, se n'anem ara de carreres per donar-li l'enhorabona a un valencià, Antonio Dávila, que el passat cap de setmana va deixar el seu nom inscrit com a guanyador de l'Ultra Trail de la Covatilla. Parlem de la Sierra de Béjar, on Dávila va ser el millor en la prova de 80 quilòmetres i 4.300 metres de desnivell. I això entre els 350 participants. Una carrera molt tècnica que Dávila tenia entre cella i cella perquè l'any passat una caiguda el va deixar fora de combat en la lluita per les primeres posicions. Ara s'ha tret a esta espineta i va vèncer en 10 hores i 41 minuts, amb més de mitja hora respecte al segon classificat. Quasi res, canviem de tema i per tancar una advertència, si sou de la zona de València i vos agrada la bicicleta de carretera. Sí, perquè aneu en cura, perquè esta setmana hem conegut una multa per a un ciclista a qui un radar de la Guàrdia Civil va agafar a 59 km per hora al port de Serra, a l'Oronet. Una situació compromesa, sense dubte. Es tractava d'un radar mòbil que va detectar a este esportista anant més ràpid del que indicava la via. Cal anar amb cura sempre en la bicicleta, Rafa. Agenda d'aventura. Anem ara amb l'agenda i ho fem amb una prova de cada modalitat. Comencem pel trail. El cap de setmana que ve es disputa la mítica Tomba Tossals i mítica ja ho és per si mateix. Però enguany, damunt, és campionat autonòmic de clubs. Seran 25 quilòmetres, esta carrera normalment té 21 quilòmetres, però s'ha adaptat en esta edició la normativa de la FEMEC, de la Federació, per ser campionat oficial. Ens explica el seu recorregut Juanma Medina. La cursa Tomba Tossals comença i acaba en les instal·lacions de Peñetarroja i discorreix per tota la part de muntanya que tenim darrere de Peñetarroja, el que és la Joquera, Molinàs, Tossal Gros i demés. Comença en una pujada, diguem, a lo que és el depòsit, on farem la meta volant, després passem per els avituallaments, pugem a lo que és el Tossal Gros i ja discorreix per la cantera. A continuació tornem a pujar a lo que és el Molinàs. És una cursa que al no tindre molta altura té prou pujades i baixades, el que nosaltres diem trencacames, ¿vale? Es tracta d'una carrera amb molta història i, com és campionat autonòmic, augmenta la seva repercussió. Això ho comenta Medina. Pensem que la gent que vingui de fora a córrer al campionat pues, li agradarà prou. Tenim un pla de seguretat molt ben fet, una assistència molt ben feta, 6 punts d'avituallament i això, el que suposa el campionat autonòmic per a nosaltres és que portarem a gent de fora, d'Alacant, de València, equipos i demés, que segurament igual no vindrien a la nostra cursa si no és per el tema de campionat autonòmic i simplement per així contribuir un poquet més al tema de les curses de muntanya federatives. Canviem d'esport i anem al triatló. La pròxima setmana es disputa el triatló de muntanya de Cofrents, una cita particular en què hi ha aigua pel mig. Perquè és un triatló, però d'una altra manera. Escoltem a Ricardo Gadea, encarregat de l'organització que corre a càrrec de Cors de Ferro. La carrera de triatló de muntanya de Cofrents consisteix en 3 proves diferents. La primera part són 27 quilòmetres de BTT, la segona part són 4 quilòmetres de carrera de trail. A continuació tenim la part de kayak, que són 4 quilòmetres de kayak o de rafting, depenent de la categoria en la que estés, si és de parella o d'equips o individual. I per últim tenim una part de 10 quilòmetres de BTT, una altra volta. La carrera és molt interessant perquè la part d'aigua es fa en una embarcació, ja sigui kayak individual, de parella o rafting. I la filosofia de la carrera és fomentar el treball en equip, encara que tenim una categoria individual per a la gent que se vol donar més canya. És amb kayak una manera diferent si és que de veres de competir en triatló. Què anem a fer si algú també vol anar en kayak? Per què no? Pues està bé, la veritat. A més, l'organització ha volgut donar un pas més enllà. La qüestió és estar al dia amb les innovacions que també hi ha en l'esport i en la competició. Enguany hem volgut innovar i hem ficat una categoria e-bike per a la gent que està a l'última i està utilitzant bicicletes e-bikes. Ja poden participar també en el nostre event esportiu. I ara, escalada. Ja ho dèiem al principi del programa que ens parlaríem de l'escalada per partida doble. I així tenim el primer tàster des d'Elx. Així és, parlem d'una altra prova oficial. El Grupo Ilicitano de Montañismo organitza el Campionat Autonòmic d'Escalada de Velocitat,
serà dissabte a partir de les 10 al Rocòdrom La Mano d'Elx. Coneguem tots eixa mà, no? És una mà, realment, on està el rocòdromo. Com hi ha tantes modalitats d'escalada, anem a veure si ens expliquen clarament com funciona la de velocitat. Escoltem Carlos Roca, del grup ilicitano de montañismo. Consiste en escalar 2 vías en lo más rápido posible. Es decir, se montan 2 vías, suben 2 al mismo tiempo, 2 vías iguales, y entonces los más rápidos van clasificándose, así hasta que llegan a la final. Molt bé, però, a més, cal destacar que enguany els organitzadors estan de celebració. I és una celebració molt especial perquè compleixen anys, mig segle, ni més ni menys. Nosotros celebramos este año 50 aniversario. Entre otras cosas, tenemos unas jornadas con una especie de congreso junto con la universidad los días 9 y 10 de noviembre, en el que acuden pues, desde Ferrar la Torre hasta Juanito Laizábal, hasta Manolito, el campeón de España, etcétera. Y bueno, y entonces pues un evento más que este año hemos organizado también en conjunto con la Federación de Montaña de la Comunidad Valenciana. Por el 50 años, pues ahí seguimos. Invitamos a toda la gente a que nos conozca y que participe en las actividades que proponemos, las nuestras y las de todos los clubes de muntanya d'Elche, que són totes estupendes. L'enhorabona des d'ací per a tots els membres del grup ilicitano que fan una bona feina i que per això fa tants anys que segueixen al peu del canó. Sense límits aventura. A.media. Entrem ara de ple en les notícies més importants que ens ha deixat la setmana i ho fem seguint amb l'escalada, el segon pla del dia d'este esport en forma d'un gran resultat. Gran resultat el que ha obtingut Iker Ortiz. Jaime, l'escalador de Benigànim, va aconseguir proclamar-se subcampió d'Espanya de dificultat, una fita importantíssima per a ell, i una vegada va tornar de Pamplona van poder parlar amb ell. Ens explica com va anar el campionat. La veritat és que bé, la competició em va agradar molt, el rocòdrom en el que vam competir. La competició va durar 3 dies, o sigui, el primer dia vam fer una ronda classificatòria amb 2 rutes, el segon dia vam fer una semifinal i el tercer dia va ser ja la final. Vaig estar escalant bastant tranquil i disfrutant, sobretot, els 3 dies, i em va eixir bastant bé la via de la final. Ho vaig poder donar tot i molt content, la veritat. Era un resultat que no m'esperava, no havia passat mai a una final a nivell nacional de corda, d'escalada en corda, i vaig anar molt motivat. L'esportista de la comarca de la Vall d'Albaida va haver de lluitar molt, però és un campionat d'Espanya i això és el que toca. Va acabar per darrere de l'extremeny Javier Cano. Darrere d'Iker, en tercera posició, va finalitzar el català Ramon Julián. Anem a fer una cosa, anem a acostar-nos una miqueta a l'escalada aprofitant que tenim Iker Ortiz, el subcampió d'Espanya, ens explica quines modalitats hi ha d'este esport. La competició tracta de 3 modalitats, en aquest cas és boulder o block, que se diu, que és escalar en un mur no tan alt com el de corda, és un mur de 4 metres i mig, 4, i baix hi ha com una colxoneta i els moviments solen ser més explosius, menys preses, més de força. Després està la velocitat, que són 2 vies paral·leles amb les mateixes preses, el mateix recorregut, dalt n'hi ha un botó i se tracta de veure qui puja 15 metres i aquest panel en el menys temps possible. I la dificultat, que és la corda, és un rocòdrom un poc més alt, 12-15 metres, i es tracta d'anar passant la corda per els mosquetons i el que puja més alt guanya. Moltíssimes gràcies al jove Iker per aquesta explicació, però volem tancar amb l'escalada sabent molt més d'este esportista. A veure quins són els seus objectius ara en la recta final de la temporada i de cara a la pròxima temporada. Aquesta competició era la penúltima competició que tenia aquest any i em queda el mes que ve, dins de 2-3 setmanes, la tercera prova de Copa d'Espanya, de corda també, de dificultat, a Madrid. I bé, motivat. És l'última competició d'este any que tinc i bueno, ja tocarà enfocar ja els objectius de cara a l'any que ve. Una vegada acabi aquesta competició, toca pensar ja en les pròximes. Parlem d'un altre campió valencià, però hem de canviar d'esports i ara ho fem de marxa nòrdica. A les Illes Balears es va disputar el passat cap de setmana el Campionat d'Espanya de marxa nòrdica i allà la selecció valenciana es va presentar i va guanyar. Es va imposar Ramon Álvarez a un circuit de 5 quilòmetres al que sí li havia de donar 3 voltes. El corredor de Tavernes de la Valldigna és ja campió d'Espanya. Hem parlat amb ell i això ens ha contat
sobre esta victòria, una modalitat on importa tant la qüestió física com la qüestió psicològica. La cursa es va desenvolupar un poc com jo volia. Vaig intentar trobar el meu lloc en el recorregut en els primers 500 metres de cursa. Vaig ficar el primer i ja vaig posar el meu ritme, sempre controlant que el segon no intentara agafar-me el rebufo i a poc a poc vaig anar distanciant-me al llarg de les 3 voltes, el qual costava el recorregut. Era un total d'uns 14 quilòmetres i 150 de desnivell positiu. I sobretot a nivell mental, ja que tindré molta decisió, ja que la tècnica és superimportant. Vaig aconseguir mantenir el cap fred, pensant sempre en la tècnica que tenia que fer, i la veritat és que al final la distància va ser prou gran amb el segon classificat, el qual sí que va tindre una penalització, i al final va ser prou còmode i vaig aconseguir mantenir el que era la tècnica. Farem el mateix que amb l'escalada, el que ha fet Iker Ortiz, que ens ha costat el seu esport. Li hem demanat, en este cas, a Ramon Álvarez, que ens expliqui les característiques de la marxa nòrdica que tant està pegant ara. En marxa nòrdica, així en Espanya hi ha una reglamentació que és molt estricta, pràcticament està al nivell de la italiana, ja que en el nord d'Europa és un poquet més lliure, i així en Espanya el més important és, clar, no es pot trotar, no es pot córrer, sempre és caminar, sempre té que hi haure un peu i un bastó clavat en terra, el colze té que repassar sempre el torso per la part de davant, i en la mà contrària té que rebassar per darrere la línia de la cintura. És mantenir el tronc el més adreçat possible i no flexionar els genolls. Una normativa molt clara que Ramon Álvarez va complir per ser campió d'Espanya. Ara toca, això sí, pensar en la pròxima temporada. Esperem veure-la a la Comunitat Valenciana, però també lluitant a la resta d'Espanya, fins i tot amb la selecció espanyola. La pròxima temporada la idea és fer tota la Copa de la Comunitat Valenciana, la Copa Espanya, el campionat de clubs i el campionat Espanya individual, que enguany també és campionat de seleccions. També, segurament, debutarem a la selecció espanyola, serà la primera selecció de marxa nòrdica espanyola que es faja, amb la qual eixirem a l'estranger en una o dues ocasions, per donar a conèixer l'estil i la tècnica dels espanyols. Saltem ara al desert. Ho fem de la mà d'una gran corredora i, a més, amiga. Davinia Albiñana, l'esportista de Carcaixent, va guanyar el passat cap de setmana una prova duríssima. Va ser al Sàhara. Parlem de la Desert Run. Estem parlant d'una carrera que, en el seu historial, té noms com Abel Antón, com Martín Fiz o com Chema Martínez. Ja ho veieu, una competició de molt de nivell. Van ser 3 etapes amb un total de 62 quilòmetres i l'última és de les que deixen clara la classificació per la seva duresa, 26 quilòmetres a prop d'Algèria, amb les dunes de l'Erchevi a la vista. Fou una experiència molt atípica i interessant, no? Interessant perquè m'apetia com a esportista veurem en aquesta situació, no? En aquestes dificultats, en aquesta adversitat, a veure com ho podia afrontar-ho i un poquet atípica perquè no són unes condicions que recomanaríem fer esport. Una competició de 3 etapes, 3 dies on fèiem 15 quilòmetres, 21 quilòmetres el segon dia i el tercer dia 26, com veieu, gradualment augmenta la distància, no? Con lo qual d'alguna manera sí que te donen una tregua, però és de veres que cada dia els 15 quilòmetres tenien amagat algo, i l'algo era que hi havia un parell de dunes duríssimes, no? Con lo qual dius, és més curteta, però aquestes dunes que te feien parar-te, no? Negociar en tu mateix i dir, no, Davi, has fet la cursa correguent tot el rato i ara tens que parar, perquè és que no pots córrer sobre una duna, no? Tan dura. Així ho explicava Davinia Albiñana este passat dilluns al programa d'Apunt Ràdio, Línia de Fons, amb el company Gustavo Clemente. I una cosa, si em permets, hem de tindre molt en compte d'esta carrera. Davinia va guanyar la prova en categoria femenina, però va estar a punt de vèncer fins i tot en la general absoluta, i diem entre homes i dones. El primer classificat va ser el tarragoní Oriol Ferrer, amb un temps total de 4 hores i 46 minuts. Davinia va sumar només un minut més. Molt bona carrera, sense dubte, però ens imaginem a Davi pel desert. Ella està acostumada a la batalla, però és un lloc poc conegut i bastant hostil. De segur que del desert es va portar una molt bona experiència. Bueno, me va ensenyar a parlar, a dialogar amb mi, i jo dialogue, perquè jo faig altres esports i m'ha donat temps a tindre moments de parlar, però és de veres que el desert te deixa en un silenci tan
bueno, abismal, que parles molt en tu mateix, i de veres que dona per autoconeixement, molt. És una sort tindre en la comunitat esportistes com els que tenim. El campió d'Espanya de marxa nòrdica, Ramon Álvarez, el subcampió d'Espanya d'escalada, Iker Ortiz, la guanyadora del Desert Run, Davini Albinyana. Parlem de pur esport, així, a Sense Límits Aventura. Sense Límits Aventura, A.Media. I ara canviem de registre totalment i se n'anem a parlar amb els nostres experts. És la secció que utilitzarem cada setmana per analitzar aspectes del panorama muntanyenc. Fa 2 setmanes teníem una ruta de BTT amb Paco Badia i la setmana passada vam parlar de certificats mèdics amb el cardiòleg Darío San Miguel. Avui estem pendents de les vies ferrades i per això anirem a Redován, a Alacant. Parlem per això amb un expert en la matèria com és Jaime Escolano. Jaime, bona vesprada, com estàs? Hola, muy bien, ¿qué tal vosotros? Oye, no estás colgado en ningún lugar, ¿no? ¿Estás encara sentat en casa? ¿Estás tranquil? No, estoy tranquilo, sentado en casa. Toca relajarme y atenderos aquí en lo posible, en lo que me pidáis. Bueno, la primera de les preguntes. Per què